Escrit en el vent, és un recorregut exhaustiu per la trajectòria de Wiener a través de gairebé 300 dibuixos realitzats al llarg de 50 anys. La mostra presenta per primera vegada els apunts, dibuixos i quadres de notes de l'artista, que són l'origen i la base de tota la seva producció. No és un poeta visual, però sí que en els dibuixos hi veiem els elements centrals de tota la seva obra. Fonamentalment hi veiem una preocupació per la vida, a través d'una metàfora lligada a la idea de navegació. Els dibuixos són una forma de representar les seves obsessions, però també el context i el procés de creació fins a convertir-se en obra. L'exposició es pot veure fins al 24 de juny.